Bona tarda. Em complau de continuar després del col·lega que ha parlat ara perquè em dedico a través de l'Observatori Astronòmic del Montsec a propagar tot això que fa ell, que ha dit ell, ensenyar les taques del Sol, després al vespre a través dels telescopis. És un observatori nou, estrenat al mes de febrer. Tenim un telescopi de 80 centímetres de diàmetre, un telescopi de 40, sota cúpula, un altre refractor de 150 i un parc de telescopis portàtils amb els quals pràcticament mirem el Sol i rebem alumnes, uns 3.000 alumnes rebrem durant el curs escolar i com que és un centre nou, per això l'anuncio i en parlo expressament al començament. El lema de les jornades és per un cel fosc i represento Cel Fosc, l'Associació contra la Contaminació Lumínica, que és una entitat d'àmbit estatal i actualment compta amb uns 100 socis distribuïts a tota la geografia espanyola. En parlaré més endavant. Primer voldria veure això que és del cel fosc i què és la contaminació lumínica. No sé si se sent de fons la música aquesta. Sí. L'agafa el micròfon d'ambient? Està bé, sí? No és perquè ara tingui importància, però després passaré una publicitat de l'Institut d'Astrofísica de Canàries. Aquesta animació també és de l'Institut d'Astrofísica de Canàries, hi ha el logo a baix a l'esquerra, i simplement hem vist que és bonica per presentar conforme la Terra va girant, s'encenen i s'apaguen els llums de les poblacions i tots els continents queden dibuixats. Un extraterrestre que vingués de nit diria que la primera sensació diria que aquí hi ha uns éssers que fan llums a la nit per comunicar-se. Probablement no pensaria en un principi que això és per il·luminar-se ells, perquè és exagerada la quantitat de llum que emetem cap al cel. El signe del nostre temps quan l'ús de l'enllumenat és que podem il·luminar el que volem, quan volem i amb una gran intensitat i una gran exageració com es mostra amb aquesta visió d'Europa parcialment ocupada per la nit terrestre. És un mapa exagerat, tanmateix s'ha de dir que això és una miqueta exagerat, però nosaltres ja ens entenem. És tan senzill que només tocant un interruptor podem tenir a la disposició tanta llum com vulguem. Aquesta facilitat és extraordinària. En un principi tot sembla molt bonic i molt positiu, però després hem anat comprovant que també té els seus inconvenients. La península Ibèrica mostra perfectament, com abans havíem fet amb Europa, les àrees sobreil·luminades de les grans conurbacions. L'exageració, la sobredimensió, el malbaratament es mostren amb aquesta imatge d'una cosa que sabem ara. Els Emirats es corren curses de nit, no fa tanta calor i no tenen cap inconvenient a gastar la il·luminació que vulguin com si això fos de franc, i després ja anirem veient que no ho és. 70 camps de futbol seria l'equivalent d'aquest circuit. Seül a vista de satèl·lit, però València també, l'heu vist des de l'avió. València és una immensa aranya lluminosa, molt bonica, resplendent, sembla unes graelles per fer carn a la brasa. Molt bonic, però no anem gaire bé. Arran de la revolució industrial
vam situar activitat fabril en llocs accessibles, amb la energia accessible, però també vam entrar en una cosa que no havíem fet mai, la humanitat no ho havia fet. Allarguem el període d'activitat perquè amb l'enllumenat artificial podem treballar fins i tot de nit. Abans de la revolució industrial no s'havia fet mai de treballar de nit, treballàvem de sol a sol i prou. Els sistemes clàssics, pobrets, de vegades amb aquesta exageració de què parlem en aquest moment, no és que els enyorem, perquè si mirem aquest llum d'oli de l'esquerra, doncs francament. Però només invita a pensar que fins fa molt poc, aquests instruments no fa massa que s'utilitzen, que no fa massa que no s'utilitzen. Fins fa molt poc les llums, tal com les coneixem ara, no existien i el cel era negre. 1879, la primera bombeta aquí fotografiada. Dintre de la història de la humanitat això és un últim sospir. Després dels sistemes tradicionals que hem vist abans, també n'hi ha d'altres. Vam passar de la combustió, com hem vist a la penúltima imatge, llum d'oli, etc., a incandescències, o provocar incandescència amb camises d'incandescència amb determinades classes d'enllumenats. Des del cel, aquella civilització extraterrestre, si ens volgués analitzar, diria que l'atmosfera, la Terra, més ben dit, emet una radiació electromagnètica en longituds d'ona compreses entre 300 i 700 nanòmetres. És estrany això, no és habitual. Hauríem d'estudiar a què és degut. L'atmosfera terrestre té parts significatives de vapors de mercuri i de sodi, dirien venint de fora, aquests extraterrestres. Després descobririen que no, perquè veurien que això només es detecta quan és fosc, però quan és la part il·luminada, doncs tota aquesta anàlisi atmosfèrica no seria. Podem contemplar Barcelona, podem contemplar Tarragona i podem passar per tots els indrets de la geografia espanyola, és igual. Aquesta imatge ens mostra, per exemple, com alguns llums provoquen el que es coneix com a intrusió lumínica. I la imatge de l'esquerra es nota que té un globus que llança llum per sobre de l'hemisferi superior, la llança directament al cel, i en canvi a l'esquerra hi ha un fanal ben apantallat que la llança cap a terra, que és cap a on se necessita. Igualment passa aquí, un globus a tot vol a l'esquerra i en canvi un globus opacat a l'hemisferi superior a la dreta. Barreges les que vulgueu. Si volíem veure algunes estrelles, des del Carràs, jo soc de la província de Lleida, el Carràs és a uns 10-12 quilòmetres de Lleida i un dia que hi hagi núvols comprovem com nosaltres ens dediquem preferentment a il·luminar núvols. És una curiosa afecció. A Múrcia tenim més aigua que llum, no? Més llum que aigua. Això depèn de si plourà o no plourà, o si plou o no plou, etc. Exemples dels que vulguem. De fet, alguns d'aquests exemples clamen al cel, i aquests no solament clamen al cel, sinó que van cap al cel directament, tota aquesta llum no s'aprofita gens. I a prop d'un parc natural, Sitges, aquest parc natural és això que tenim, les muntanyes fosques que tenim al fons, ens atançarem cap al parc natural. Després veiem més exemples, això és Chicago, des d'un avió, una mica de núvols, tapen una ciutat realment, permeteu-me, diria a la valenciana, pensant que València és